La tecnologia està transformant com capturem el món que ens envolta. I els drons s'han convertit en una eina poderosa per a joves creadors que volen narrar històries visuals des de perspectives úniques. És el cas d'Adrià Reniu, que utilitza el seu dron per a capturar paisatges i moments especials. La seva passió per la naturalesa i l'aventura l'ha portat a destacar llocs emblemàtics com els Alps o els Pirineus. Em vaig donar compte que pot ser alguna més que una afició i professionalitzant aquesta eina de videografia per donar servei i, com per exemple, fer-ho servir com una eina de publicitat per serveis i altres empreses. El seu treball ha cridat l'atenció d'empreses com el restaurant La Bue de Mataró, amb qui col·laborarà per gravar un vídeo promocional, i l'Escola de Música al Carreró, per un concert a la Basílica de Santa Maria de Mataró. A nivell professional puc trobar més inconvenients, com ara tenir certa competència d'altres persones que facin servir aquesta eina i també fer ús d'una bona estratègia de màrqueting per arribar bé a les empreses o serveis que pugui treballar per elles. Adrià està redefinint la videografia emergent amb creativitat i compromís i representa una nova generació de narradors visuals que connecten amb les audiències des d'una mirada innovadora.